punto al cual me refiero, donde nos tenemos que afrontar la parte privada y la parte pública, es que toda esta actividad económica que estamos generando evolucione hacia un desarrollo económico sostenible i sobretot responsable. Podeu parlar fins a les 3 de la tarda? No. Avui tenim el temps molt curt. Vinga, endavant. Estem en un moment on, contràriament al que semblava, les fires són cada cop més rellevants i més importants. I ho són perquè, bàsicament, com us deia abans, la seva finalitat és actuar de tractor, de motor de l'economia dels territoris. El món de futur serà món de ciutats. I, per tant, les ciutats que volen ser globals i que volen ser importants tenen que tenir al seu voltant unes fires que els ajudin en aquesta missió de globalitzar-se. I això ha estat també possible gràcies a la profunda, i és un concepte que ara es parla molt però que Fira l'ha acunyat de fa molt temps, la profunda lleialtat institucional que han tingut tots els sectors. Per tant, grans acords, espai de grans consensos, lleialtat institucional, visió a llarg termini i sobretot molta ambició. I Barcelona amb això té un recinte únic. Però clar, tenim un recinte que, repeteixo, quan es va decidir construir ningú s'ho pensava, que ens ha quedat petit. Per què volem aquesta ampliació? Fem l'ampliació per donar espai en els esdeveniments externs que fem que puguin créixer aquí amb nosaltres. Fem l'ampliació perquè nous esdeveniments externs vinguin. Fem l'ampliació perquè els salons propis que nosaltres desenvolupem puguin també créixer, però l'important d'aquests congressos i salons és ser capaç, i això ho ha aconseguit el Mobile a través de la Capital, de crear un ecosistema on s'ha convertit Barcelona en la capital mundial de start-ups del món tecnològic, d'atracció de talent tecnològic. Aquest és el llegat que aquest tipus d'esdeveniments que portem a Barcelona ha de deixar. Ha de deixar un ecosistema, un teixit productiu, un teixit de talent que vagi molt més enllà de la celebració del propi congrés. I deixeu-me acabar reafirmant el que és el compromís de Fira de Barcelona amb un projecte ambiciós, però compromès. I aquest compromís és possible gràcies en gran part a molts de vosaltres. La implicació de la societat civil i del món empresarial en Fira de Barcelona és clau. Són gent que de forma altruista dediquen part del seu temps a un projecte com és el de Fira. I això és el que fa del projecte Fira un projecte transversal, gran i de tots. I l'objectiu que perseguim és, amb aquesta implicació de la societat civil, amb aquesta implicació de les institucions, seguir posicionant a Fira de Barcelona com un referent mundial en el món de les fires. Gràcies.